Hola, què tal? Benvinguts una setmana més al Pren-ne Nota. Ja sabeu, l'espai que repassa les activitats previstes durant els dies que tenim per endavant a la nostra ciutat. Avui comencem marxant fins a la Biblioteca de la Bòbila. Allà s'hi organitza un taller de microrelats. Ja sabeu que a la Bòbila fan cada any un concurs de microrelats, doncs en vistes que aneu improvisant i millorant les vostres capacitats, s'ha muntat aquest taller a càrrec de l'hospitalenc Luis Fernández Zaurín, un periodista que actualment escriu de forma habitual a La Vanguardia. El curs es fa els divendres 11, 18 i 25 d'octubre.